benvinguts a la Catalunya Walk, el podcast d'ordre desordenat que explica la decadència de la nostra estimada i odiada Catalunya. Cada dijous tens una cita amb aquest programa que compta amb la presència de Guillem Bargalló. Guillem Bargalló, bona tarda. Bona tarda. I de Carles Borja. Carles Borja, bona tarda. Bona tarda, Arnau. Bona tarda, Guillem. I d'un servidor, Arnau Borràs. Recordeu que ens podeu seguir a Twitter i subscriure-us a Spotify, YouTube, iVoox, YouTube Music, Apple Podcast i també Blue Sky. Avui, menú del dia, tindrem una mica de policies infiltrats a la CUP, una mica també de 8M, una història magnífica sobre la Catalunya Walk versió mexicana i, com sempre, la secció seriosa de Guillem Bargalló. Amb camisa i tot, ja avui. Exacte. I especial Ramadà, de fet Ramadà en parlarem tant al principi com al final del programa amb Carles. Perquè ara ho comentàvem abans, no? Que aquest guió podria ser el de fa un any tranquil·lament. L'estàs fent, el vull dir que això del pèndol, nosaltres ho anem repetint, però sembla que li costa que fa embranzida. Ara que et deixes barba, estàs fent el ramadà o no? No em deixo barba. Ah, val. Dic, potser t'has convertit a l'islam. M'he d'afaitar. No acabes de veure, no en pantalla. Abans d'entrar en matèria, Carles, és hora de... dels dinerons. Demanar diners. Bueno, com cada setmana seguim amb la campanya per poder acabar de finançar. Molt bé, Guillem, ja t'ho has après aquí dalt de la meva calva. De la calva del Recordem, Guillem. la campanya és trist demanar, però més trist és viure de subvencions. Correcte, per acabar de finançar la càmera, els micros, bueno, tot l'equip que vam comprar per poder fer aquest podcast amb una mica de dignitat. Bueno, vam comprar, però vaig pagar. Bueno, i això, des d'aquí dalt del cap del Guillem apareix la targeteta per fer els donatius, que és curiós que van entrant a poc, però anem omplint. No t'esperaves, no? Que ningú et pagués. No, la veritat és que no. De fet, no ens esperàvem ni que ens escoltessin. Vull dir, tot això ja és de més a més. No, molt agraïts, tio. No esperàvem ni que féssim un programa fa il·lusió en directe i algú s'apuntés de públic per venir a Reus. Clar, aquest és l'altre tema, no? És l'altre tema, sí, que una de les altres flipades del Guillem, la primera va ser escolta, podríem fer un podcast que és la Catalunya Walk. Sí. I l'altra flipada era i un dia ho podríem fer en públic. I, bueno, al final ha tirat pel dret. 10 d'abril. Va parlar amb el CM directament a xarxes. Aquest s'engorila ràpid. Rapidíssim. I la sorpresa també és, igual que ens sorprèn quan la gent ens dona diners, la sorpresa és que en un dia i mig que fa que ho vam dir, vam fer un aforament de 30 persones, que jo veia impossible, i en un dia ja ho tenim tot ple. Jo estic parlant amb el Camp de Mar de Tarragona, si el deixen, per poder ampliar. Farem segona data, no? Com els artistes. Jo li vaig dir, fem dos passes. No, això, el 10 d'abril. Sí, en tot cas, el 10 d'abril serà dijous, el programa el farem en directe, però no l'emetrem en directe. Llavors, el dijous 10 d'abril, el programa possiblement el pujarem divendres. Serà aquella setmana, el dijous no hi haurà programa, sinó que el pujarem divendres. Bueno, ja demanem disculpes d'entubi. I, bueno, aquest programa serà una prova, no? I a veure com va, en públic, i mai se sap, no?, si hem de pujar... Bueno, la gent en ens ho altres terres catalanes, no? Està engoriladíssim. Jo crec que hem de fer un programa a Barcelona algun dia, amb la nostra gent de la tribu de Barcelona. Crec que sí. Bueno, ja ho veurem. A l'Ateneu barcelonès. Al casal de la CUP de Raval. Raval. Va, avui podríem parlar en profunditat, però no ho farem. Comencem forts. D'Aurora Madaula, que compara les Nadales amb el vel islàmic. Va fer una piulada fa uns dies dient els mateixos que per Nadal exigien que a les escoles es manifesti la religió cultura catòlica amb Nadales i celebració del Nadal, ara diuen voler prohibir el mocador al cap per fer fora la religió de les escoles. No cola. Vols venir tu Ramadà? És que no hi ha res més atrevit que la ignorància. Jo és que, de fet, més tard en parlaré també una mica d'això, no? Del fet de voler equiparar la celebració del Ramadà a la celebració del Nadal. És que no té cap mena de sentit. Sí. No, i el tema ja és el del mocador al cap, que parla mocador al cap, que he trobat un terme que per Aurora Madaula... Una mica feixista. Sí, una mica feixista, parlar de mocador al cap amb aquest to despectiu. Cert. Però clar, un altre cop estaria bé repassar la llista de països on està penat no cantar Nadales, que i fins aquí la llista. Bueno, és que, clar, comparen unes coses que és totalment delirant. Aquesta senyora, recordem,
vicepresidenta fins fa 3 mesos de Junts per Catalunya, No, i el partit racista. Però el fet aquí de fons, Arnau, és el fet de no entendre que el Nadal, per sort o per desgràcia, ha transcendit el fet religiós. Al final, el Nadal és un tema cultural, tradicional, que de la mateixa manera, no?, que ens omplim la boca que hem de defensar el català perquè és la nostra llengua, doncs la nostra cultura també l'hem de defensar, i és aquesta. I no la defensaràs... O sigui, el Ramadan sí no és una amenaça. El que és una amenaça és invisibilitzar com invisibilitzen les nostres festes. Ara, després en parlarem en profunditat. Clickbait. Ara que has parlat de comparacions, no és una de les úniques comparacions que hem tingut aquesta setmana, perquè, de fet, és donar-li una volta més. És una publicació que va fer una autopercebuda com a humorista basca, Ane Lindane, però que... Mai millor dit, autopercebuda. De l'Euskadi Walk. De l'Euskadi Walk, però que evidentment va tenir retuits d'il·lustres walks nostres, entre ells l'arqueòleg dels comuns, que va fer un tuit, agafeu-vos fort, dient: us imagineu que les universitats prohibissin a les alumnes anar a classe amb implants a les tetes i llavis farcits? Bueno, és que ho estic traduint automàticament, rellenos de labios, no? Farcits, no? De llumedisses. De botifarra d'ou. No, seria, bueno, llavis operats. Sí, els llavis operats. Botox, Si posar dificultats a l'accés a l'educació no és la forma d'acabar amb aquestes formes d'opressió patriarcal, per què pretenen fer-ho amb el vel? Dius, hòstia, quina animalada, no?, comparar els implants a les tetes amb el vel islàmic. Però és que no s'acaba aquí perquè... Però era un acudit, no?, com a humorista. No. Però no s'acaba aquí la història perquè una usuària d'X li diu: Ane, perquè no hi ha casos de dones assassinades per no portar implants i sí que n'hi ha per no portar el vel. Però això és un detall sense importància. Ara no entrarem en aquestes minúcies, no? Doncs la resposta de l'Anna Lindane és: ¿sabes que ponerte implantes te puede matar, no? És que clar, tio. O et poden explotar l'avió. És que clar, des d'aquí anava a assegurar, però creiem que Anna Lindane no és un com de paròdia. No, és d'aquesta generació de gent que vol fer d'humorista i com que no fa gràcia, van de liades. A Catalunya en conec unes quantes d'humoristes femenines que són dolentes, però com que van de baliades... Que se les ha promocionat pel simple fet de ser dones. La quota. I no tenen puta gràcia. Exacte. N'hi ha bastantes, d'aquestes. Sí. I també bastants que van de liats i intenten fer d'humoristes, però bueno, i de liats feministes que després la lien també n'hi ha, que ara en parlarem. En parlarem, també. Però clar, o sigui, la resposta aquesta, no?, de posar-te implants també et pot matar, és el que diem molts cops, que veuries el tuit del Roger Copaire i diries: hòstia, quin tio, quines ocurrències que té. Bueno, al final aquesta resposta el que ve a dir és que evidentment tenim raó. Clar, bàsicament. Va, avui podríem parlar en profunditat, però no ho farem, de Sílvia Orriols, que veta una exposició feta per alumnes de segon d'ESO per 2 fotografies de 2 noies amb vel islàmic. Quan diem 2 noies amb vel islàmic ens referim a 2 persones parraquitzades per no doncs, generar... No estigmatitzem. No estigmatitzar, correcte. Com sempre, en aquests casos, acusacions de censura contra l'argument de no normalitzar el vel islàmic, especialment amb menors d'edat, però aquí no hem vingut a parlar de coses massa serioses, sinó de com l'esquerra acostuma a fer el ridícul quan hi ha polèmiques per l'estil. Perdona, en podem parlar que també en aquest cas la Sílvia Orriols jo crec que ha patinat una mica amb això? Jo també, ara ho estava pensant. Jo més que patinar penso, hòstia, hi ha coses com un pèl més importants. O sigui, entenc l'argument de no normalitzar el vel islàmic, sobretot amb menors d'edat, però hòstia, sí. Jo entenc que ens perdem en l'anècdota. I és que el que molts cops li estem recriminant al wokisme, no? Que ens perdem en l'anècdota quan hi ha coses molt més importants al qual posar el focus, i en un moment en què Orriols està en boca de tothom, crec que has de vigilar. Jo crec que és millor... tan poqueta cosa, tot això. En tot cas, llibreteta, i per la següent vegada que el director de l'institut et vingui a demanar una sala o no sé què, doncs li dius: mira, escolta'm, com que l'última vegada vas fer el que vas fer, doncs ara... Però en tot cas no els direm que faci cadascú el que vulguin. Viva la libertad. Carajo. En tot cas, l'Esquerra va fer una cadena humana de protesta per traslladar les fotos de l'espai municipal en el qual es va patar aquesta exposició a un espai privat. La cadena humana, que és una manera de fer veure doncs, que segurament ets més gent de la que ets, que si les fiquessis totes juntes doncs tampoc d'això, però dius, he fet una cadena humana i no veus l'abast del drama. De fet, tenim una imatge aèria... Fa fredat.
esfereïdor. És que clar... I és trist la imatge en si de que no hi hagi ningú a l'entorn de Ripoll en aquella hora, Hòstia, no? haguéssim pogut posar la foto que va fer el nostre CM amb els numerets a dalt. Era més bonica, sí, tio. Sí, perdó, he preparat la primera que he trobat. Hi ha espais en què s'han de tirar les fotos, perquè no se les poden donar a la mà, també t'ho dic, vull dir. Sí, és que, clar, en tot cas, una de les coses... Podem deixar la imatge perquè quedarà molt bé amb el tuit que va fer Jordi Salvia. Un dia hem de parlar de Jordi Salvia. Recordem Ens té blocats. Bueno, però ara és igual. Exacte. Va ser cap de premsa de la CUP a la primera legislatura de la CUP al Parlament i un dia en parlarem abastament de... Sí, i segueix vivint d'això. No, jo crec... Bueno, de fet va acabar... O sigui, hi havia gent de la CUP molt crítica amb Jordi Salvia i el seu paper com a cap de premsa. Com a cap de premsa, sí. Però el dia que en parlem ja tirarem merda, no patiu. Va fer un tuit... Va fer un tuit dient Ripoll planta cara al feixisme. És que, clar, saps? Veus la imatge. Sí. Veus la imatge aquesta, tio, de quatre replegats. És una cadena humana. De fet, en la frase aquesta, no? Ripoll planta cara al feixisme. Tot, o sigui, primer Ripoll. Que és el que sempre parlem. Els carrers de Ripoll planten cara. Els carrers de Ripoll sempre seran nostres. No, o sigui, al final, Ripoll. No, de fet, Ripoll, no. A més, et dic una cosa. Siguem generosos, que hi ha 20 persones? Sí, i siguem realistes. Això deu ser en horari escolar. Tu què tries? Està fent matemàtiques o està portant fotos? Bueno. Clar, aquesta és l'altra. En tot cas, també, clar, quan parlen, no, s'apropien dels carrers, els veïns. Això també fa molta gràcia. Sí, els veïns i veïnes. Els barris. Però, clar, per exemple, que hi va haver també aquesta setmana... I no han trepitjat Rocafont en sa vida, saps? Els barris. Aquesta setmana hi ha hagut també Vox ha muntat una paradeta al Raval i també, doncs, entre setmana hi ha hagut una convocatòria d'antifeixistes per fora Vox dels nostres barris i tal. El Raval, que té més vots Vox que la CUP, però això... Bueno, però el barri és d'ells. Però clar, és veïnes contra Vox. No, és allò, no? Però deien veïnes, diu, entre ells, estudiants, jubilats, vale? I deien, i al final, treballadors. Exacte. No, és un altre clar cas de torn de tarda. De la fàbrica de nit, torn de nit, pobres. Torn de nit. En tot cas, la quota... L'altre dia ho pensava, a vegades parlem massa de coses que passen a Ripoll, però clar, com que parlem de coses que fa l'esquerra i aquesta gent està obsessionadíssima. Sílvia Orriols, clar, ens acaba obligant a parlar del tema. Sí. Però, mira, podem seguir parlant de pobles de la magnífica geografia catalana. I de Parrac Experience, perquè podríem parlar en profunditat, però no ho farem, de l'Ajuntament de Castellvell del Camp, que promociona el 8 de març amb un cartell en el qual apareixen 3 dones amb vel islàmic, una d'elles amb niqab, que vindria a ser el pre-burka, és a dir, el burka sense reixeta. Vols que la compartim, la imatge? Vinga. El pre-burka. Sí, és el burka sense reixeta, bàsicament. Aquí veiem 3 dones amb el cap tapat i vaja, un cartell que s'ha fet viral en les últimes hores a Castellvell, per sorpresa d'absolutament ningú, mana Esquerra Republicana. Al costat de Reus, això està, sí, tocant. Està aquí, ho tenim aquí a prop. I una cosa curiosa, perquè clar, Castellvell del Camp és poc conegut segurament per la nostra tribu, però perquè a més parlant amb no sé qui em deia, però hosti, és molt alta la taxa d'immigració a Castellvell. Extremadament baixíssima, perquè clar, al final tu pots però potser són les 3, és a dir, potser hi ha 2 amb burka i una amb niqab i les han agafat de... I potser hi ha una persona negritzada. Pels carrers no en trobes, que n'hi deu haver. La taxa d'immigració estava amb el 4 i alguna cosa, segons l'IDESCAT, perquè sabeu que la Catalunya Walk és un programa d'investigació, però clar, tot i que des del meu punt de vista mai està justificat que a més pel 8 de març facis promoció d'un element misògin, com és el cas del vel islàmic, que podries tenir l'excusa, si ets l'Ajuntament de Guissona, de Reus, a Salt, de Marrakeix. Sí, però vull dir, clar, tens veïnes. Celebren el 8M a Marrakeix? A veure, si aquí el celebren d'aquesta manera, jo crec que ara ja... Perquè la gent se faci una idea, Castellvell del Camp, ara ho estava comprovant, que ho vaig veure ahir, en el perfil oficial de l'Ajuntament de Twitter tenen 10 seguidors. Bueno, pot ser... Segueixen a 8 persones i són seguits per 10. I hi ha una cosa molt divertida, que és com es diu l'associació de dones.
Com se diu? Però Es diu Santana. però l'associació de dones és una associació de fer ganxet. Clar, l'associació de dones, mira aquesta foto... No sé qui ho criticava, clar, no hi ha edatisme, clarament. Tots són dones joves. Dic persones perquè no ho conec. Edatisme. I primes. Sí, clar. Edatisme, cosificació, gordofòbia. Hi ha pèl-roges. No hi ha xineses. Trobo que les pèl-roges... Pot ser que no hi hagi cap xinesa? No hi ha asiàtiques, és veritat. Bueno, no hi ha xineses. Les pèl-roges estan sobrerepresentades. No, més, perquè no saps què hi ha sota el burca. Però ja saps... clar, és veritat. Sota el vel no saps si són pèl-roges. Però en tot cas ja sabeu que... A mi em sembla quin és qui en això. Però en tot cas ja sabeu que totes les fòbies poden arribar a ser acceptables menys la islamofòbia. Això és una línia vermella que no la podem creuar, per tant... Exacte. Va, som-hi. Anem al plat fort de la meva secció. Quina meravella. Avui podríem parlar en profunditat, però ho farem. Ho farem. Si us plau, si esteu fregant els plats, escombrant... Seieu, escolteu aquesta estoneta, perquè això és de les millors coses que hem parlat amb l'any que portem de podcast. Un activista feminista català investigat a Mèxic per agredir una dona. Abans d'entrada, moltes gràcies Ramon Audet per treure a la llum aquest tema. També ho van publicar els de Dolça Catalunya i algú més. Per posar llum a la foscor. Exacte. Tot comença... És la història del Joan Serra Montagut. Algú el coneix? Sí. Generació 2004-2008, periodisme UAB. Anava a la meva classe. Hòstia. De debò, el Joan Serra anava amb mi a classe. Explica'm la història i després si això... No puc afegir molt més. No i sé qui anava, com altra gent que surt per la tele i tot, però ja està. És la història del Joan Serra Montagut, que fa una dècada que viu al Yucatán, a Mèxic, fent de, atenció, activista i cooperant. Alerta ultra. És red flag màxima. Espera, activista i cooperant, Carles? Clinc. Exacte. Correcte. Líder d'un projecte d'escriptura i lectura entre joves maies, es defineix com, atenció, un activista a favor de les joventuts i contra la violència de gènere. Hi ha activistes contra les joventuts? A favor de les joventuts. Però hi ha alguns que estiguin en contra? Vull dir, que clar. Segurament, tio. En tot cas, el nostre protagonista d'avui, el Joan Serra Montagut, s'ha fet famós a Mèxic per un vídeo, de fet són dos, en què es veu com agredeix una cambrera. La Fiscalia General de l'Estat de Yucatán... Agredeix verbalment. Intimida, clar... sí, a veure... No compris el relat. No, segons el relat, no. I el marc mental. El Codi Penal actual. Però de Yucatán? No ho coneixem, per tant, tot presumpte, d'acord? En tot cas, la Fiscalia General de l'Estat de Yucatán ha obert diligències contra ell, està investigant els fets, però... Qui és Joan Serra Montagut, més enllà d'un activista contra la violència de gènere que es dedica a intimidar cambreres? Va ser president del Casal Català de Mèxic, una entitat finançada per la Generalitat de Catalunya. També va col·laborar amb l'oficina de la UNESCO i va participar en programes de les Nacions Unides a Chiapas. Exactament, subvencions alert. De fet, una cosa curiosa és que... Subcomandante Joan. Tant la UNESCO com la Generalitat han hagut de fer comunicats condemnant els fets i desmarcant-se d'ell, dient que ara mateix no tenen cap vincle ni cap relació. Recordava allò del este senyor del que usted me habla, no? No, o sigui, s'han marcat... Qui sou? Un qui sou... És el tio de la meva classe que ha arribat més lluny. Però ja ha parlat la UNESCO, la Generalitat d'ell, saps? Bueno, pensava geogràficament. Això probablement també, però hosti, sí. Però què va passar exactament aquell fatídic 25 de febrer? El nostre protagonista del dia, el Joan Serra Montagut, va anar a una cafeteria. Resulta, però, que el nostre activista contra la violència de gènere estava alterat, sobretot perquè, segons ell, el volum de la música era massa alt. És que és super heavy. El nostre lluitador contra la violència de gènere va acabar amenaçant, intimidant la cambrera amb frases com «Incendiaré el local», «Tinc contactes de gent que podria fer-te desaparèixer», aquest m'agrada. «Si truques a la policia ho lamentaràs», tot molt inclusiu, de moment. I pedagògic. I respectuós. I altres perles com «Tu no saps qui sóc jo» o «Atenció, estic lluitant per un món millor». Escolta, tenim un petit resum de l'incident. L'he posat resumit, he posat una estoneta primer dels incidents i després... Però està a Twitter, vull dir que és fàcil. Es que música basta, no es chicken. ¿Segura?
No me chinguen más. ¿Ok? Está bien. No me chinguen más. Sí, está bien. ¡Música baja! Música baja. Que, abans de res, un petit apunt. Jo, a vegades quan vas a la platja també et ve de gust dir això. El tema és, primer, demanar perdó per frivolitzar amb un tema com aquest, perquè al final jijaja, però es veu clarament la cambrera, doncs, que, Sí, home, la cambrera està patint. Home, que hi ha un moment que diu, m'obligues a fer això i jo... Clar, o sigui, és una qüestió molt seriosa. A més a Mèxic ja sabem que el maltracte i assassinats de dones, doncs, malauradament, està a l'ordre del dia, però és que, clar, la història no s'acaba aquí. Després de l'incident, arriba la policia. Les forces de l'ordre. Les forces de l'ordre. I li diu al nostre protagonista del dia, li explica les penes que li poden arribar a caure pel que ha fet, i atenció, no us perdeu les paraules del nostre activista català. En aquest cas no hem tallat res, és el minut sencer. Perquè no hi ha res a tallar, és una perla. Era impossible. I atenció també al gir argumental, gir argumental tampoc molt, però el gir final del vídeo, que també és espectacular. Ara li has posat nerviós al No passa Carles. res. Si ho veiem tot seguidet. No me chinguen más. No me chingues más. ¡Música baja! A mi m'agrada el toquet. Música baja! Puedes pasar de 100 a 80 años de prisión por amenazar a una mujer. Ok, ¿puedo hablar? Nada más por ten favor? en cuenta Ok, eso. Un segundo. Escúchame, nada más ten en cuenta No, es eso, que no. que ahora las mujeres por el feminicidio que hay mucho en el país, Sí. se están sobreprotegiendo a las damas. No me hable de respeto a las mujeres, a mi señor, porque llevo años trabajando Bueno, con hay mujeres. un video que dice conmigo lo no, contrario. Conmigo En no. la cámara Tenemos tenemos un video que dice lo amenazas, contrario. o sea, Y ese video es, mira, es base fundamental Ok, ¿puedo hablar con ella para entonces, que es la que refundir paga y ser todo? sentenciado ¿Puedo hablar con ella, por lo que favor? hizo, hasta Ok. solamente por el hecho de amenazar y llegar amedrentando a la dama. Ok. Solamente ese video, Les pido disculpas. solamente ese video Ok. que con Ahorita que le vas a presente pedir disculpas a ella de y entrada. los daños que ocasionó en el lugar. No me grabé. Aquí la caga. Aquí. Bueno, aquí diu. Tranquilo. A ver. Es un derecho. No, perdona. Pero no me grabes. A ver. Creo que estamos hablando. Ahorita por hacerme eso te llevan. No me toques. És que, clar, No, perdona, deia que aquí la caga perquè o sigui, el tio estava com acceptant, no? Pues vale, si ho he fet Demanant malament, perdó. tots ens podem equivocar, però clar, però en sexe li torna a girar i surt que diu, el pido psicòpata. perdón, le pediràs perdón a ella, Bum! un altre mastegot, no? A més era una dona la que gravava. Sí, sembla que sigui la propietària de la cafeteria, perquè diu, és la que paga todo i tal. No, però diu, le vas a pedir perdón a ella. Sí, o sigui, a la treballadora. Bueno, clar. No, us i esteu. la que grava la propietària. Ah, vale, Perquè vale, és vale, vale. la que lo paga todo. Vale, sí. Ja està? No. Ja us heu ficat d'acord. Sí. Vale. Però diu, clar, la frase de no me hable de respeto a las mujeres a mí porque llevo años trabajando con mujeres és el no Clar, soy i- racista perquè tinc un amic negre, saps? No, i també hi ha molts proxenetes que porten molts anys treballant amb dones, també. Exacte. Clar, i la doble agressió final a la càmera, no? Mireu el vídeo sencer, és boníssim. El moment també que diu això de... El conte del Ramon Audet, el trobareu. Estoy luchando por un mundo mejor. No, però Ah, és el tio diu, perdona, pel que has dit, no, treballa amb de què estava fent ara? Ara no se li coneix... Ha treballat per la UNESCO i ha treballat pel... Tallers, fa tallers i coses. Vale. No, perquè és això, si la Generalitat se'n desvincula, la UNESCO se'n desvincula, exactament de què deu viure ara. Next Generation, Ministerio de Asuntos Exteriores, Unió O sigui, que Europea... deu- Projectes de cooperació de la Generalitat, que segur. també... Soros, al final, Bill Gates. és que no deix de ser però una mostra més d'aquesta gent que es presenta com a cooperant, com a activista contra la lluita contra la violència de gènere i tal, i després doncs, són... Sí, però que al final... Sí, però que aquests que són impresentables, això és una cosa que és transversal. Vull dir, això passa al wokisme, a la dreta, a l'esquerra, Sí. dalt i a baix i tal. El problema, el que diem sempre, no? És la doble moral. O sigui, al final, no és com robar roba a tothom, però que robi un policia, doncs, home, és una mica més lleig. Llavors és algo com m'has de dir a mi, com tractar les dones, que a més, no sé si ho heu apreciat al vídeo, hi ha un que li diu, però el vídeo, saps? Tio, Vull dir, que estàs gravat, subnormal, estàs tio. gravat amenaçant aquesta sí. pobra cambrera, no? Una abraçada, Joan, des de la teva generació de periodisme. Sí, estem amb tu. bueno, en tot cas, a veure, realment abraçades cap ni una amb aquest personatge. No, és broma, home, clar, que s'ho farà. I sí a la pobra cambrera, que al final, doncs una pobra treballadora que ha hagut de... Seguirem el cas. Seguirem el cas, a veure com es pronuncia la Fiscalia General del Yucatán. De Mèxic. Però és una història d'aquelles maques.
I ja l'última merda que us porto... No, penúltima, encara hi ha un parell de coses, perdoneu. Podríem parlar en profunditat, però no ho farem, això sí, farem una pinzellada ràpida de l'acord entre el PSOE i Junts per Catalunya pel traspàs o delegació, aquí hi ha una mica de discussió entre les dues parts, de competències en immigració a la Generalitat, que ja veurem com queda tot plegat. No entrarem en detalls, hi ha altres canals de YouTube seriosos que parlen del tema. Com el teu? Has dit seriosos? En tot cas, jo només volia comentar un parell de coses. Una és la reacció de Podemos, que pot fer saltar l'acord al Congrés i que no s'aprovi. T'ha fet molta mandra, de Podemos. És a dir, sempre ha fet mandra, però ara ja és com el tros final aquest, com Pablo Iglesias per les teles, que sembla que tingui 18 anys. Senyor, que has estat vicepresident. És mandra absoluta. Però clar, titllant a Junts de racista. O sigui, Junts, que tenen pràcticament... Que tenen una diputada negra. S'ha quedat una mica Joan Serra. No, per això, vull dir... Però clar, vull dir, Junts pensa pràcticament el mateix en política migratòria que Podemos. Vull dir, per exemple, estan a favor de tancar els CIES o de regularitzar 500.000 perquè ells entenc que Junts encara en el seu marc mental és Convergència. Però, I els propis de Junts no ho saben, perquè tenen gent alcaldes que diuen una cosa i gent que diu d'altra. Sí, però vull dir, la cúpula pensa el mateix que Podemos. La cúpula és... Puigdemont. Val. Puigdemont i tot de gent que diu sí, Carles. I Puigdemont... A les seves ordres, president. El treus de procés i no sap què dir. No surrender. I una persona que sap molt bé la realitat de Catalunya. Sí. Sobretot perquè porta no sé quants anys fora. La seva dona ho explica a la xarxa. A la xarxa, a raó de 6.000 euros al mes. Al mes, sí. Exacte. Te'l mires tu, el canal? És en anglès i em costa el tema subtítols. Si no fos per això... Me'n miraria segur. En tot cas, com ja hem dit moltes vegades, quina por que la terra del volem acollir, del finançament públic a Open Arms, del suport institucional a salafistes, del no cal que us integreu a Catalunya, vosaltres sou Catalunya, i del casa meva és casa vostra, si és que hi ha coses d'algú... Cases, no coses. No, això és molt comunista, he dit coses? Sí. Has dit coses. Doncs hi ha cases, no sé ni llegir. Això, el paradís woke d'Europa, que tingui competències en immigració, tot anirà bé. Camí de la Catalunya dels 10 milions. I per últim, és que no em vull allargar, perquè avui... No, anem bé. Sí, també és veritat. Normalment fas 45 minuts de secció. És una llàstima que no tinguis un altre espai en què puguis parlar. Però per això ho entenc i et deixo aquest espai de YouTube, no? Ho has pensat mai? Hòstia, va. Avui podríem parlar en profunditat, però potser sí que en parlarem una mica que ens tapen un nou cas d'un policia infiltrat a la CUP. En aquest cas... Això de la CUP és com un formatge gruyère, no, tio? El progruyère té forats? O mental, o un formatge... És que tingui forats. És com una formatge amb forats. En aquest cas és una policia dona que es va infiltrar als moviments pro-Palestina de Barcelona i també Endavant, que com ja sabreu és la corrent principal dins la CUP. Quina mandra, Berta, d'infiltrar en aquests moviments. Vull dir... Jo he tingut sempre la teoria que infiltrar-se en segons quins moviments haurien de condemnar algú per malversació de fons públics. Em diràs tu. En tot cas, la gent de policia es feia dir Belén, que com va dir no sé qui a Twitter, que s'infiltrin a una suposada pro-Palestina als moviments pro-palestins amb el nom de Belén, és allò que clar, la policia ja s'ho pren a conya, no? Allò anem com el que posa noms als casos policials, no? Sí. El Pla d'Haga, segurament el que va decidir el Pla d'Haga és el mateix que ha posat el nom. Evidentment, les reaccions d'aquesta notícia va provocar, per exemple, publicacions a X de militants que van tenir relació amb la Belén, de com ens l'ha escolat, que clar, o sigui, la gent que des de fora llegint els tuits així amb la mà a la boca aguantant el riure. Jo faria una gala rotllo Inocente un cop a l'any, doncs amb els infiltrats, saps? De la televisió espanyola dels Sants Innocents. Bueno, a nivell personal ha de ser dur, és una putada. Que et passi això, tio. Imagina que ara la teva dona et diu, mira, no, que ara imagina que l'Arnau resulta que d'aquí 2 anys ens assabentem que és un infiltrat del règim veneçolà, saps? Ets un espia doble. Evidentment, també vam tenir el victimisme de la CUP, que no falti en aquests casos. Van fer una roda de premsa un dimecres al matí, també amb una vintena de persones, també totes al torn de tarda i de nit. I van fer un tuit que deia: se'ns persegueix perquè som els que fem trontollar els fonaments de l'Estat. Voleu dir? Bueno, no, però per aquesta frase és que avui ho he vist del com se diu el president, bueno, no sé, no és el càrrec, el secretari de la CUP, el non Casadevall. El secretari general, però que no fa de... El profe de religió. Sí, aquest, que es veu que això és o sigui, està extret d'un informe policial que deien que hi havia les infiltracions perquè eren una amenaça real
el contrapoder i tot el rotllo. Sí, sobretot per el tema delinqüencial. Sí. Sobretot per aquest tema. A mi el que em frapa és que crec que han arribat a un punt en què ja hi ha més comptes de Twitter de l'entorn de la CUP que votants. Sí, però és brutal, perquè això ho hem vist. És similar al que passa, que ho hem comentat més d'una vegada, no? Amb els Eixamples Respires i totes aquestes entitats que porten els 7 comuns. Bueno, és la multimilitància típica de l'esquerra independentista. Exacte, sí. Recordeu que jo no vinc d'això i per tant em sobta. Bàsicament és que tu tant pots militar endavant com a col·lectius pro-palestins com feia la nostra estimada. Exacte. De fet, el que fa saltar les alarmes, pel que vaig llegir una mica la directa, i el que fa una de les coses que fa saltar l'alarma en el cas de la Belén és precisament que la tia es volia infiltrar amb un munt de llocs alhora. Llavors deia, bueno, 3-4 llocs està bé, però el de la multimilitància... O sigui, la tia ja volia estar tot arreu i va ser quan va saltar una mica la llebre. Hòstia, Déu-n'hi-do. Has dit la directa, no? He dit la directa. Sí. Sabies que cobren més subvencions que la Notícies? Sí, ho sabia. Perquè són antisistema i nosaltres no. I perquè no és periodisme escombrassura. Escombrassura. Escombraries, com han dit avui al Parlament de Catalunya, no? Sí. Agustí Colomines, tengo un mensaje para ti. Ja li contestarem a l'Agustí Colomines. Exacte. Agustí Colomines, haurà una d'aula, Aleix Sarri. Sarri. La Santíssima Trinitat. Exacte, de Waterloo. El mobler de Waterloo. Doncs no res, anem ara ja a lo interessant. Això era un repàs de l'agenda woke d'aquesta setmana. Què fem, Guillem? Tires tu, tiro jo? Què vols fer? El que tu creguis, tu ets el que pagues. No, com vulgueu. Tu ets el que pagues les càmeres. I tu ets el que dirigeixes, no? El programa, Guillem? Ja està, doncs vaig jo. Doncs vinga, va. Som-hi, Guillem. Bé, doncs en la meva secció de coses interessants, intel·ligents i de reflexions que... Serioses, no intel·ligents, perdó. Fa setmanes que em rondava pel cap parlar d'una cosa molt concreta sobre la Catalunya woke, no el podcast, sinó la Catalunya, que era... que sembla que l'antiguquisme hagi de ser només de dretes, no? I per què cada cop que tu parles amb gent de l'entorn, tots tenim gent de l'entorn que vota a les esquerres, et fan un discurs que és antagònic al que voten, no? Llavors crec que s'havia de parlar d'això. I just ahir vaig veure un tuit del Pau Ferrando, un dels seguidors de la tribu que és valencià, vull dir que, pobre, és valencià i a sobre de la Catalunya woke. Deu ser expert en extrema dreta, doncs, no? Crec que no, però crec que sí que és expert en extrema esquerra, per alguna cosa. I recomanava un article del Joan Ramon Resina, que és professor ara mateix a Stanford, que havia estat a Berkeley, que és, per tant, un professor universitari de nivell top americà. No és un professor universitari de l'Autònoma, per exemple. No, bueno, o no és un professor universitari. A mi m'ha sonat a pseudònim, inventat. No. S'ha inventat una universitat. A Berkeley... Perdoneu. No, de Joan Ramon Resina. I és de la poca gent que us sonarà, si no ell, les coses que ha escrit, perquè VilaWeb ha fet ja alguns articles qüestionant-se el cordó sanitari Sílvia Orriols. El Colell, però crec que només l'ha fet ell, no? I a Joan Ramon Resina n'havia fet algun més, no? I el Pau Ferrando recomanava l'article i deia un bon article, hi ha gent que en tenim ganes de respondre a la dreta amb arguments d'igualitat, hi ha gent que no necessitem repetir consignes ni crear-nos personatges, hi ha gent que volem que el sentit de l'humor, el sarcasme i la ironia tornin a canviar de bàndol. I vaig pensar, mira, doncs va lligat amb això de que hi hagi gent que es consideri d'esquerres que estigui fins als pebrots del món woke. I el Joan Ramon Resina us diré dues cosetes que deia en aquest article molt interessants. No, com és una cosa, n'hi ha molta de gent així. Moltíssim, la majoria. El que passa és que l'única radiografia que tenim real, l'única foto són els resultats electorals. I al final, molta d'aquesta gent es deixen dur per la por a l'hora d'anar a votar. O per la dinàmica, i perquè a Catalunya s'ha demostrat que o no votar és que no t'importa, o que votar en blanc és una estupidesa, o que fins i tot votar coses que no siguin les que si tu no vas... combreguis del tot, no? Fins i tot, vull dir, fa poc en una calçotada, no? Estava amb un noi i em deia, diu, tio, jo que tota la vida he votat a esquerres, més m'ho deia en castellà, diu, que ara voto la dreta. M'ho deia resignat i deia, no, si t'entenc, i entenc que siguis d'esquerra i votis a una opció que no sigui d'esquerres perquè la teva... T'hi vas sentir reflectit o què? No, perquè jo ja fa temps que no em considero d'esquerres en aquest sentit, però bueno. Perdó, pel míssil. No. Llavors, us dic dues coses del Joan Ramon Resina. Una era, diu, amb la supressió de les garanties per a l'expressió de totes les opinions, van desaparèixer els espais de debat genuí, amb el resultat que s'implantà un concepte de diversitat que excloïa la diversitat d'opinió.
que és aquesta cancel·lació de l'esquerra, no? I diu, l'error cal combatre-lo amb arguments en lloc de suprimir-lo per la força, perquè sols així pot identificar-se. Si em permeteu una contradicció formal, no pas lògica, hauria de ser possible de cancel·lar la política de cancel·lació. I parlava d'aquesta esquerra, no? És evident que el professor Regina és un intel·lectual i jo un cunyat calp, al costat d'un cunyat de mida més reduïda i d'un cunyat lleugerament més ancià que altres dos, i és per això que m'he decidit escriure una carta oberta. Vinga. Val? Hosti, això m'has d'avisar, que te poso un rever aquí, tio. Posa'l. Vinga. Va, espavila. Com anava això, Arnau? Benvolgut català No d'esquerra. m'ho has d'explicar un dia, però Bueno, és igual, No passa res. Tira. Benvolgut català d'esquerres cansat de les tonteries woke. Encara que no t'ho sembli, no estàs sol. És el primer que has de saber. El que et passa és normal. Estàs preocupat, oi? O rioleixes a casa quan tanques la porta i veus les notícies de TV3, Estàs cansat de donar la raó al teu cunyat quan et diu que una persona trans no hauria de competir contra les dones en competicions esportives, clar. Plores quan veus que Galapin cobra 96.000 euros i tu ja la vas ajudar a plantar la tenda de campanya aquell 15 de març, quan només éreu activistes. És normal. El que et passa se'n diu sentit comú i els teus partits l'han perdut fa una bona pila d'anys. Militaves a Esquerra perquè el teu avi va ser regidor el 1936 i ara has d'aguantar tenir a Verge donant lliçons de moral. Eres a la CUP de Sitges fins que va assetjant que va arribar al Garraf a expropiar els gegants negritos. Jo t'entenc perfectament. Sou molts els votants d'Esquerra que en converses normals reconeixeu que a Catalunya no hi cap tothom, que hi ha un problema de seguretat i les pressions semblen hotels. Drets i deures, repetiu. Ara, també us he de dir una cosa. Tot això que ens ha passat és una mica culpa vostra. Una miqueta molt, per ser sincers. No només els vau votar, vau permetre que gent mediocre, paràsits del sistema, enfonsessin Catalunya durant més d'una dècada. Però no siguem rancorosos i mirem al futur. No pretenc canviar que siguis d'esquerres. De fet, un de nosaltres tres ho és i no som ni el Carles ni jo. Ha arribat el moment de rebel·lar-te, d'obligar els partits als quals votes a ser adults i deixar d'aplaudir perquè un nen vol ser president de Catalunya amb la CUP. Hòstia, això és boníssim. De què serveix tenir clar que el burca és masclista i després votar els que fan cartells al 8M amb aquests dibuixets? Ha arribat el teu moment, persona d'esquerres, cansada d'Aurores Madaules, Najats, David Sitges i Laures Vegas. Surt de l'armari, empodera't. Obliga els teus a enfrontar el debat de la immigració. Caga't amb el que ha fet Collboni a la Casa Orsola i explica als teus regidors, alcaldes i diputats que el cordó sanitari és infantil, immadur i, parlant clar, un regal a Sílvia Oriols. Deixa de votar-los fins que no siguin partits adults. Recorda que la gran majoria no tenen res a fer fora de la política i s'haurien de posar a treballar per primera vegada. I no pateixis. Si et diuen feixista, votant d'esquerres cansat del moviment woke, no estàs sol. Benvingut a la tribu. Molt bé, Guillem. Bravo. Molt bé. Moltes gràcies. No, però és que és això, és a dir... El que dèiem abans, tots tio. tenim col·legues, no? I tots et diuen, és que clar, és que la seguretat, és que no pot ser, és que tot plegat. I després, quan els hi confrontes i dius, val, doncs no els votis, no passa res, vota una altra cosa o vota en blanc. O no votis. Entren en... Sí, Bueno, perquè s'ha de combatre el feixisme, tio. Clar. Caga. Clar, però és que aquest és l'argument, Però hem eh? de recordar que el contrari de woke no és feixisme, és seny. Sentit Anava a dir comú. persona normal. Normalitzada. Persona normalitzada. Sentit comú, no? Una mica. No, però és això. De fet, no va fracassar les últimes eleccions alemanes, però hi havia un partit... Bueno, va fracassar, va fer 4,9, sí. Sí, no va entrar, per tant, està Sí, molt bé, sí. però vull dir, però va sorgir un partit obertament d'esquerres, però que també posava sobre la taula el debat migratori, el debat del Pacte Verd i la Unió Europea, l'Agenda 2030 i tal. No va acabar de tenir bons resultats, però almenys ja van sortint aquestes... Bueno, i fins i tot si ho extrapolem, és el que Junts i el PSC, que són sistema pur i dur, que no entrarem, haurien de deixar de fer el joc al wokisme, perquè Junts encara no sap què vol ser de gran i, tios, espavileu-vos d'una punyetera vegada, i el PSC, que en una banda sembla representar una centralitat política, la grisó política, després pacta tonteries supines amb els comuns i amb Esquerra Republicana. I dius, tios... per una banda tenim les esquerres woke fent el sum normal al bosc, pintant-se i després tenim el PSC i Junts, que encara tenen com aquesta por a... Bueno, perquè el relat, ser perquè ells, al final és el relat, tio, o sigui, les esquerres woke que han manat durant tant de temps han imposat aquest relat i ara els hi fa com a por sortir-se una mica de la línia. De fet, amb el tema de l'acord amb el traspàs de competència en immigració, clar, tu senties el discurs del Turull, de la Nogueras i del Puigdemont i era això. No, clar, drets i deures
Però clar, la immigració ha ajudat molt a fer créixer Catalunya, no hem de desmarcar-nos dels... O sigui, notaves un acomplexament que dius... Sí. Però és que hi ha coses que no cal repetir-les. És evident que si no tenim fills cal immigració. Per tant, fomenta la natalitat, però la gent que arribi, drets i deures de veritat, no subnormalades, no? Drets i deures. I ser d'esquerres no vol dir ser retrasat. El Carles segurament discreparà. No? Però vull dir que tu pots ser d'esquerres i de defensar part de justícia social, redistribució de la riquesa i no voler que una tia trans jugui a futbol. Sí, està clar. No? És que el problema és que, Guillem, no té res a veure una cosa amb l'altra. Escolta, portem un any fent el podcast aquest. Hem preguntat a molta gent què és per tu el concepte woke. I una de les coses que es va repetint molt és precisament la traïció a l'esquerra. Exacte. No? El discurs aquest d'abandonar la classe treballadora, abandonar tots aquests discursos, que jo hi puc estar d'acord o no hi puc estar d'acord, però almenys n'hem de poder parlar. Sí, clar, és a la cancel·lació. Jo crec que on es veu més aquesta traïció a la classe treballadora, que també n'hem comentat alguna vegada, és amb el tema d'endurir les lleis contra la multireincidència. Els multireincidents no multireincideixen a Pedralbes. A Sarrià, a Sant Gervasi. Vull dir, reincideixen al Raval, a barris treballadors. O al barri que del Prat, que l'altre dia sortia un barri al Prat de Llobregat que els tios de Correus han d'anar amb policia. I que la policia va trobar una arma al terra. Aquest barri al Prat de Llobregat, que jo és classe obrera... La meva solidaritat amb el sector postal. Clar, com antic membre... Tu has treballat en barris més xunguets de Tarragona. Home, jo he treballat al barri més conflictiu de Tarragona. I allí ningú sabia que era la CUP ni que era l'Eulàlia Reguant. No ho sabien. I ara Colau potser els hi sonava alguna cosa, però vull dir, aquesta gent... No, tampoc. Sí, tampoc. Ara que comentaves el cas aquest del Prat de Llobregat. Del Prat de Llobregat, ciutat governada pels comuns... Des de tota la vida. Exacte. I que l'últim any la delinqüència ha augmentat un 51,1%. Hi ha una mica de trampa, si no m'equivoco, perquè compten les dades de l'aeroport. S'ha de dir tot. Crec que hi ha una mica de trampeta per això. Perquè no és delicte si ho fas a l'aeroport o què? Sí, però els delictes... Sí, home, no. Però els delictes de la policia local del Prat... No, a Reus, els robatoris al Parc de Sant Jordi no compten. Primer de tot. Pensar que és els de l'aeroport és impossible. La quantitat de gent que passa per l'aeroport fa que la taxa de delictes a l'aeroport sigui molt elevada i no la pots computar al municipi. Perquè és una cosa... Bueno, és un servei del municipi. Però una cosa, l'aeroport no és nou d'aquest any. I ha augmentat un 50% respecte a l'any passat. Sí, però vull dir que no li pots imputar només a l'alcalde dels comuns. T'hem entès, Guillem, t'hem entès. Que no tot passa al casc antic de l'hosti. Del Prat. Allà roben els pollastres pota blava, que es diuen els d'allí. És una raça del Prat i les carxofes. Sí. Maco. Fins aquí la bon culinari. Podríem anar a fer un programa al Prat. Sí, al barri aquest. Què et sembla? Tines unes ganes de fer coses, tio. Jo només ho dic perquè ja... Amb el bé que s'està a casa, per favor. Clar, és que estem parlant amb gent que sortia del Baix... Quan fa que no surt del Baix Camp? Perdona, va anar a Tarragona la setmana passada. Clar, llavors ja està. No, tio, a veure, no és veritat. Fora broma. Estem en turn. Aquest cap de setmana? Home, escolta, quan tens nens petits, tio, quan són tan petits, és difícil sortir. Ell perquè no ho sabrà mai, però tu i jo això ens entenem. Escolta'm, jo encara... Vaig anar, jo sí te creo, hermano. Pels comuns i els de la CUP. Mira, vaig anar a PortAventura. Ole. Vaig fer el feixista. Vas preguntar pel Hard Rock? No hi havia, no contestaven. No contestaven. Bueno, va. Anem a les... Ara, vinga. No, sí, que avui és molt interessant, com sempre. M'ho he fet venir una mica bé, perquè fa temps que observo que en els comentaris que la gent ens deixa a YouTube ens acusen o ens diuen que regem poc del PSC, així en general. Ah, sí? Sí. No, perquè del PSC regeu molt poc i no sé què, no sé quant. És que venim de Mordor. Bueno, clar, hi ha molta gent que diu això, diu precisament... O sigui, és veritat que hi ha moltes coses que són criticables, però Salvador Illa, el simple fet de que no molesti ja és molt més... Clar, que tenir l'Aubasar i... Exacte, és que... Llavors, fent una mica de memòria, tal com ens va explicar el Guillem en una secció molt emotiva, pel meu gust massa i tot, la setmana passada han canviat moltes coses el darrer any a Catalunya. Fem una mica de memòria, per començar, com ens va dir el Guillem, fa tot just un any, la Catalunya Woke era una idea boja al seu cap, a la que tant l'Arnau com un servidor vam accedir sense ser massa conscients de tot el que ens queia a sobre.
Fa un any teníem a la nostra enyorada Tània Verge, de consellera, al costat de Joan Ignasi Elena i Jaume Besar. M'ha copiat, no? Sí, perquè estic fent memòria del que vas dir. El cel siguin, cel polític. Baixa Xangue encara era algú rellevant a la política catalana, igual que Ada Colau. No, fa un any també que el pèndol semblava que començava a girar i la doctora Wok començava a perdre l'hegemonia a Catalunya, perdent 20 diputats a les eleccions del Parlament. Per tots aquests canvis, és ben cert que hi ha coses que sembla que no canvien mai. I em refereixo en aquest cas concret a la costum que tenen els partits de govern, els partits aquests, a felicitar el Ramadà i a invisibilitzar el Nadal. Per què ho dic això? Aquesta setmana, com molts dels oients o dels membres de la tribu deuen saber, ha començat el Ramadà, no? I el PSC... Des d'aquí també una salutació a tota la comunitat ramaditzada. Musulmanitzada. Que ens segueix. Aquí teniu el tuit, no, del PSC. Bueno, volem desitjar un feliç Ramadà a tota la comunitat musulmana de Catalunya. Cap problema. T'has fixat la diferència que... És a dir, que l'àrab en poques paraules es diu el mateix? Diuen el mateix. Sí, és veritat. No, perquè aquí deu posar Ramadà Mubarak. Ramadà Ding Dong. Bueno, fins aquí, bueno, doncs, cap problema. El tema, a mi, he revisat una mica, no? Hem tirat enrere, i què feia el PSC per Nadal? Des del PSC us desitgem unes bones festes, aquí del Nadal ni hi és ni se l'espera, i un any nou ple d'oportunitat, salut i esperança. I posaven un vídeo, no?, que sortia això, feliç i prosper 2000... Crec que, a més, es diu bon any, no feliç any en català. Sí. En tot cas, també per ser... Integristes de la llengua, una salutació. Per ser justos, també cal dir que amb el compte oficial dels socialistes van fer retuit a un tuit del Salvador Illa, on sí que obertament i sense complexes felicitava el Nadal als catalans. Aquest punt feixista. Vale, però independentment d'això, que podria ser una anècdota o no, el que em flipa és veure la gent que equiparen. És una mica el que parlàvem abans, no? Del felicitar el Ramadà amb felicitar el Nadal. De fet, jo ara també soc tan imbècil que ho estic fent jo una mica, també, no? De comparar lo de felicitar el Nadal i el Ramadà. Opino, i això només és una opinió, però crec que estareu d'acord amb mi, que equiparar aquestes dues festivitats és un greu error. El Ramadà, entre moltes altres coses, és una festa eminentment religiosa, mentre que el Nadal ja ha transcendit el fet religiós en si per convertir-se en quelcom cultural, no? Tradicional. Us agradarà més o menys, però el Nadal és la nostra cultura i no cal ser catòlic o cristià per poder-lo celebrar. Com Sant Joan. De la mateixa manera que reivindiquem que hem de defensar la llengua, no? Perquè és la nostra llengua, doncs també reivindiquem poder defensar el Nadal, no? Perquè és la nostra cultura. I invisibilitzant-la d'aquesta manera no li fem cap favor. I hi ha una cosa que aquest any, quan hi va haver també polèmiques respecte al Bon Nadal i Bones Festes, que no només passa a Catalunya, perquè va sortir, no sé quin tuit del Partit Popular, crec que era que van rescatar un tuit del 2010 o una cosa així, que també deien Felices Fiestas i no deien Feliz Navidad. Però clar, el context ha canviat. O sigui, bones festes també s'ha dit més o menys sempre. I quan en fas de la norma a la normalitat... Clar, el tema és quan veus que tan descaradament estàs intentant amagar certs conceptes, i ho hem vist, per exemple, amb escoles que no volen fer els pastorets. Quan veus que ja hi ha una intencionalitat política, el fet de canviar de Bon Nadal... Perquè aquí, històricament, jo recordo, era Bon Nadal i bones festes. I deies tot, no? El Bon Nadal, perquè és el Nadal, i les festes, perquè ho agrupen tot una mica. Però, de totes maneres, i amb la vocació de servei que ens caracteritza en aquest podcast, avui tinc ganes de donar un cop de mà a tots aquests partits que sembla que se senten incòmodes amb les nostres tradicions. Així doncs, crec que ha arribat l'hora de revisar i rebatejar tot el nostre calendari festiu, que és eminentment feixista, d'origen cristià. Vale, comencem pel gener. No? La primera gran festivitat que ens trobem estretament lligada a la tradició catòlica és el dia 6 de gener, no? Que és el dia de Reis, o el dia de l'Epifania del Senyor, que, si no tinc mal entès, es commemora la manifestació de Jesús com a Messies o Salvador. Una efemèride que realment és poc inclusiva entre les persones no cristianitzades. Per això, jo proposo canviar-la per una festivitat que se celebra el mateix dia, que és el Dia Mundial de l'Astrologia. No? Perquè, a més, podríem canviar les carrosses del Dia de Reis per carrosses amb els signes de l'horòscop. Jo soc peixos. Veus? Una carrossa amb els peixos i tirar... Tu què ets, Carles? Jo soc verge. Vale, segueix. Li fa gràcia. No, li fa gràcia. També és veritat, però, que si consolidem el Dia de l'Astrologia, hi ha qui encara
ho podria relacionar una mica amb el dia de Reis, perquè ja que es diu, no, que els 3 Reis en el fons eren 3 astròlegs que seguint les estrelles i tal. Llavors... Astrònoms, no? Ah, sí? Sí, és possible. Però és igual. seguim com si no hagués passat res. No, però al està final bé. té tot a veure amb el tema de l'univers, el cel, de mirar cap amunt i tal. Clar. Llavors, com que en el fons el que volen Deixa'l és seguir. invisibilitzar-ho, tampoc passaria res si del dia 6 ho movem al dia 10, Clar. que total és igual, no? Perquè tot just el dia 10 se celebra un dia mundial d'aquests de la UNESCO i d'aquestes coses, no? que jo crec que és el més inclusiu que he trobat a tot el calendari, que és el Dia Mundial de la Gent Particular. No, de la gent peculiar, perdó. De la gent peculiar. Tots. El dia 10 de gener... De tothom. És de la gent peculiar. Tots són peculiars. No, tio, són col·lectius minoritzats, vulnerables. Tu ets home cis, blanc, hetero... Tu no entraries Però jo aquí. sóc una persona calvinitzada. Ja, això és veritat. I tu ets una persona reduïda. Però que cabrón. Tots tenim les nostres peculiaritats. Bueno, pues sí, seria una espècie de tots sants, el que, però... El que deia l'Octavio, no? Que Clar. estic parlant per... Sí. Que el que deia l'Octavio que tothom pot formar part d'una minoria. Exacte. Vale, doncs ja ho tindríem, no? En lloc del dia de Reis ja l'anul·lem i deixem el dia de l'astrologia o el dia de la gent peculiar. Si seguim avançant al calendari, ens trobem, sens dubte, potser amb les dates més feixistes de tot l'any, no? Que és la Setmana Santa. Clar, aquí tindríem un problema perquè a la Setmana Santa cada any cauen dates diferents, val? Però jo he agafat de referència la d'aquest any. Vale? Aquest any la Setmana Santa comença el 13 d'abril, no? I llavors podríem substituir el diumenge de Rams pel dia internacional que se celebra el 13 d'abril, que és el Dia Internacional del Petó. Ah, mira. Això l'encanta. Això és bonic. Molt bonic. És bonic. A veure. El petó consentit, perdó. Perdó. Vull dir, clar que és que- Sí. Posem el consentiment al centre sempre. El petó consentit queda més bonic. Sí. És el Dia Internacional del Petó Consentit, el 13 d'abril. La Setmana Santa, doncs, com el seu nom indica, Arnau, dura una setmana. No, A veure, llavors... bueno. I diu... Aquí podríem matisar, perquè les escoles... No, jo dic la Setmana Santa, no dic les vacances de Setmana Santa. Vale? I acaba el dia 20. I no diríeu mai quin dia internacional es celebra el dia 20 i, per tant, quin podríem substituir. Ai. És el Dia Mundial de la Marihuana. Epa! O sigui, és tot molt rodonet. No, llavors, la Setmana Santa passaria de començar el diumenge de Rams i acabar el diumenge de Pasqua o Resurrecció per començar el diumenge del petó consentit i acabar el diumenge de la marihuana. No, jo, la veritat, em sorprèn que això no ho hagin vist abans, tot això. La CUP no hagi fet una proposta al Parlament. Clar, és que és perfecte per ells. Va, seguim pensant pàgines al calendari, no? I arribem a la festivitat de Corpus. Corpus desconec la transcendència d'aquesta festivitat a la resta de poblacions catalanes. Bueno, és Patum. Vale, és la Patum, sí, però vull dir, no sé si està una cosa molt extesa o són fenòmens Hi ha locals. molts pobles en què sortir els gegants i l'ou Vale, com balla, no? Sí, la en tot cas, se celebra 60 dies després de Pasqua. Vale? A Reus és molt tradicional, perquè era el primer dia de l'any que sortien a ballar els gegants. les catifes de flors, si no m'equivoco. La coca amb cireres, no? Vull dir, era molt típic d'aquí. I, bueno, això, sortien els gegants, aquí la Baixa Xangue... tranquil·litat. Clar, enguany el Corpus Christi cau el 19 de juny. Vale? Llavors tampoc no cal trencar-se massa les banyes, pensar una festivitat alternativa per poder seguir celebrant sense semblar que celebrem, ja que el mateix dia 19 de juny es commemora el Dia Internacional per l'eliminació de la violència sexual en els conflictes. Què? Violència sexual en els conflictes. Entenc violacions a les guerres i tal, no? Ah, val. O sigui, no en tenia el cognom Sí, en no, els és conflictes. que, no, perquè podria semblar una associació d'aquelles de les dones guatemalteses. De 500.000 euros, Exacte, però no. És a dir, ja hi ha un dia internacional contra les violències, però n'hi ha un contra els conflictes. Llavors, també entenc que n'hi ha un contra la feina, un en els camps de futbol, Segurament. Però això és com un en els concerts, és un com dies a la platja... Dies internacionals de coses trans, n'hi ha com a 7 o 8. Sí, de visibilitat de l'espectre romàntic, de la... Exacte, sí. no sé què. Va, seguim endavant, arribem ja al desembre. El desembre és un mes complicat per tots aquells a qui els provoca urticària el fet d'assumir que venim d'una tradició cristiana. El primer dia que ens trobem és el dia 8. El dia 8 és mal dia, perquè el dia 8 no tenim cap dia internacional de res per celebrar. Però te l'has inventat. No, però
final, com que és igual, podríem moure'l un dia endavant, vale? I en lloc de celebrar la Immaculada Concepció el dia 8, podríem celebrar el dia 9, que és el Dia Internacional contra el Genocidi. Està molt bé. I a més Joan Roura aprovet. Vull dir, no? En lloc del 8 podríem fer el pont igual, no? Perquè és el 6 i el 8, que és la Constitució i la... Pues, fotem el 6 i el 9 i encara allargaríem un dia més el pont. Tens l'Austec ara aquí dient. Sí. Seguint el mes de desembre, llavors ja entrem a la Setmana Gran del Cristianisme, no? Tot i que no és el dia més important a moltes llars catalanes, el dia 24 ja comença el plat fort de Nadal. El dia 24, entre altres coses, es celebra la Missa del Gall, intolerable. El dia 24, és veritat que no hi ha massa oferta de dies internacionals per triar, però com que el que és realment important és desvirtuar les festes, n'he trobat un que crec que li va molt bé, que és el Dia Internacional de les Natilles. No? Vull dir, el dia 24 podríem celebrar... De fet, ja és... A Catalunya ja era de sopar auster el 24 sí, una natilla i a missa. Una natilla i a missa, correcte. Bueno, a missa. Bueno, a missa o el que gent vulgui. El ritual xamànic. Exacte. Natilla i el ritual al bosc, abraçar arbres. Va, l'endemà... A mi un cop me van regalar això. No ho vaig fer, el de regalar arbres. No vull saber el teu passat, Guillem. No vaig abraçar cap arbre. L'endemà ja és Nadal. Hòstia, no saps qui? Hòstia, puta. No, vaig veure Oriol Pujol Ferrusola abraçant arbres. En sèrio? Sí, a Prades. A canvi de quan? I tinc fotos. Però a canvi de quan? No, una trobada convergent. Aquí va començar la deriva, potser. Seguim. L'endemà del 24 ja és Nadal, l'epicentre de les festivitats poc inclusives. Com que tampoc no hi ha cap dia internacional, jo crec que podríem assimilar el que ja estan fent moltes escoles, que és una mica el que em parlaves tu abans, no? I directament felicitem el solstici d'hivern. Clar. No? Que ja queda, no? Bon solstici d'hivern i a prendre pel sac. Un cop deixem enrere el Nadal, entrem de ple al Sant Esteve, que proposo passa exactament el mateix, que no hi ha dies internacionals, però llavors jo, des de la màxima humilitat, jo crec que podria ser el Dia Mundial del Caneló, no? El dia dels canelons i... Bueno, a veure, no és molt inclusiu per la gent vegana, les persones... No, però n'hi ha d'espinacs. Bueno, per la celíaca és més putada. Vale. Sí? Sí, clar, la pasta. Segur que hi ha pasta, però no entraré. Pasta de llenties no entro a parlar de celíacs. Vale, llavors, aquestes que hem dit fins ara són el top, no? Però a banda d'aquests dies també tenim algunes dates que pel comú dels mortals passen potser una mica més desapercebudes, però que no hauríem de deixar passar si el que volem és invisibilitzar per complet la nostra cultura d'arrel cristiana. Començaríem pel 2 de febrer, que és la Candelera, que no sé massa bé què se celebra, però vaja, que és el dia oficial de treure el pessebre. Sí. No? Per cert, el pessebre, un altre element reaccionari que hauria de desaparèixer de totes les cases catalanes. O canviar totes les figures. Un dia hem d'ensenyar a la tribu el pessebre que tenim aquí. Exacte. O canviar les figures del pessebre per una cadena humana, com el que hem vist a Ripoll. Vale, llavors, la Candelera hauria de ser substituïda per un esdeveniment que comença el mateix dia 2 i que partits com el PSC o Esquerra els aniria com anell al dit, que és la Setmana Mundial de l'Harmonia Interconfessional. Vale. Està bé, totes les religions, juntetes, donants de la mà i tot això a les escoles, i això els aniria de collons. Clar. Sí. Foten un mes sencer de tallers. Bueno, seria com un anunci del Benetton, però a les escoles. Llavors, arribaríem al març, el 19 de març, que molta gent ho coneixerà com el Dia del Pare, però realment és Sant Josep el que se celebra, no? És veritat que aquesta festivitat ja ha perdut tot el caire religiós precisament a conseqüència del màrqueting que hi ha hagut al voltant del Dia del Pare. Jo aquí tampoc tocaria massa, en tot cas sí que podríem revisar el nom, no? I seria el dia del progenitor no gestant, no menstruant. Exacte. I ho deixem també aquí com a... I ho fem inclusiu. 19 de març i llestos. Seguiríem amb el 24 de juny per Sant Joan, no? Que és una de les millors festes que tenim marcades al calendari català. Però clar, aquí també ho hauríem d'intentar revisar. Llavors, a mi se m'acuden 3 possibles noms, a veure si em podeu ajudar. Una, que seria la festa del solstici d'estiu, no? Fàcil. L'altra, llavors els altres 2 serien dies d'aquests internacionals, que un és el Dia Internacional de les Dones a la Diplomàcia o el Dia Internacional contra la Contaminació Electromagnètica. Home, el dia de von der Leyen el trobo molt bé. Sí, de les dones. Tu te mola... Sí. Jo triaria el del solstici també per coherència, no? Perquè si per Nadal hem fet el d'hivern, doncs col·loquem aquí l'estiu i ja està. I llavors ja per anar acabant, un dels altres dies marcats al calendari és l'1 de novembre,
que és el dia de Tots Sants, que clar, aquí ho concentra tot en un sol dia, aquí són tots els sants. Clar, és tots, que és inclusiu, però sants, que és un dia complicat. Clar, és sants, no santes, a més és tot cristià, vull dir, aquí s'ha de fer foc nou. Llavors aquí, de nou, el calendari de dies internacionals ens dona un parell d'alternatives que hauríem de valorar amb un pertinent grup d'experts o algun observatori, no? Que és el Dia Mundial de l'Ecologia, que és bo, sí. Però també hi ha el Dia Mundial del Veganisme. Veganisme de sempre. Pare o mare, Jo també em decanto pel gabanisme, ja que... Gabanisme, el veganisme. Molt millor gabanisme de Gavà. El veganisme, perquè el tema de l'ecologia és massa transversal. Sí, fins i tot hasta podríem estar-hi d'acord. Clar, és massa mainstream i per tant és poc inclusiu, no? Perquè el que mola és buscar col·lectius vulnerables, minoritzats. Per tant, jo crec que guanya de carrer el veganisme. Bueno, això seria una mica de repàs al calendari. De totes maneres, ja us aviso. Amb això del calendari de dies internacionals he trobat un filó. Llavors n'he deixat uns quants, llavors el dia que no sàpiga de què parlar m'inventaré una merda d'aquestes. Ara vull fer un apèndix. La CUP del meu poble, sabeu què va fer? Van treure una moció al ple de l'Ajuntament per demanar... Quan tenien representació? No, ara en tornen a tenir vale. Un de 17. És a dir, Torredembarra celebra Santa Rosalia i el quadre de Santa Rosalia. Val? Són les dues festes majors que tenim. Una és el dia que va... Molta originalitat, tampoc. Bueno, és treure passejar un quadre. Doncs van dir que com que això era religiós, volien canviar els dos... treure el festiu i que els dos festius fossin Sant Jordi i el dia de l'LGTBI. I volien treure el dia de les festes majors. Que és el 28 de juny, no? Sí, no ho sé, no tinc ni idea. Però volien treure el 15 de juliol i 4 de setembre i que fos laborable al poble, el dia de festa major, perquè clar, era religiós. Però això és una altra d'aquestes idees de Roger Copaire. De tarats. És que no té cap mena de sentit. Bueno, i també volien treure l'estàtua de Colom, i al final... Sí. Ho he vist que ho ha publicat el CM de no sé quin poble de Lleida, que també volen no sé quina estàtua de no sé quin del segle... Escolta'm, al final tot això ho fan perquè saben que no ho podran fer, que no tenen poder per fer-ho. Jo estic convençut que si tinguessin poder real per fer totes aquestes merdes... Déu no ho vulgui. No tindrien collons, ni ovaris, ni el que sigui que hagin de tenir per fer-ho. I tu imagina't, a Tarragona no poden, pobres, que no tenen regidors. A Tarragona ciutat fan entra una moció dient que Santa Tecla és laborable. No, és que no. S'enfonsa l'imperi romà per segona vegada. Exacte. En treuen -1. A l'última es van treure 0, a la següent traurien -1. Prohibició de presentar-te a les següents 3 eleccions, no? Això estaria bé. Clar. Això estaria bé. Sanció de la FIFA, no? Si va molt malament... Dos marcats. No només no entres, sinó que no et pots presentar a les properes. Rotllo, sí, com la sanció del Barça de no fitxar, no? Està molt bé aquesta idea que has tingut. Molt bé, Salvador Illa, apunta-les gratis. És gratis. No, res, ja està. Ja hem abocat totes les nostres merdes i frustracions. Ja hem fet la teràpia. Ja està. I no res, recordar que en principi tornem dijous que ve, no? No hi ha cap festiu, no? Dijous que ve tenim crec que tenim el Pau Vila. Sí, és dijous que ve? Sí. Perfecte. Està bé, no hem tingut ningú de l'entorn nostre. Perdona, ve aquí o per trucada? Crec que vindrà per trucada i que vindrà per trucada. Vindrà connectat via trucada. Vindrà connectat via trucada. Sí, de fet el Pau és a dir, no per ell, perquè ell vam tenir un problema i hagués vingut a Reus. L'obligarem a comprar-se uns bons auriculars perquè és veritat que... És un tio d'ordre i de seny, de pasta, tio, que treballa... Amb la convidada de la setmana passada, que també és una persona d'ordre i de seny. Però és periodista és classe baixa. Vam tenir problemes amb l'àudio, de fet hem tingut bastantes queixes. Intentarem que la setmana que ve surti millor. Si no voleu problemes d'àudio, escolteu Someva, tio. Exacte. És que arriba un moment, tio. O la tertúlia proscrita. Això està molt bé. Que avui parlen d'immigració, Un eivissenc i un argentí parlant de Catalunya. Exacte, amb un valencià. Que pot sortir malament. Exacte. No res, doncs ens veiem dijous que ve i moltes gràcies, Carles, moltes gràcies, Guillem. A tu, Arnau. I ens veiem dijous que ve i sobretot, hòstia, no tinc tassa. No tenim tassa ni nots. De tot això. Que l'esperit de Roger Copaire sigui amb vosaltres. Adeu. Capitalismo, ahorro y trabajo duro. No hay otra cosa.